Pues allò era, diguem, el més alegre de l'agricultura, del camp, perquè resulta que quan era l'hora de sembrar, pues tranquil·lament si plovia o si no regaves el bancal antes o després, i sembraves. I després pues, te dedicaves a escardar la brossa que feia així enmig de sembrar, perquè en aquella època que jo era jovenet, pues resulta que no hi havia encara herbicides per selectius, herbicides selectius, per poder-ho tirar al sembrat i no cremar el sembrat, per fer la brossa. Entonces, se feia l'escardar, regar i esperar a que se secara, per segar-ho. I entonces, per segar a mà, formaves una quadrelleta, depèn de la quantitat que tingueres sembrat, i buscaves una quadrella, sempre havia quadrelles, que tenien majorals, i, che, pues mira, tio Paco, tio Andreu, tio tal, replegue-me dos o tres homes que tinc que segar la civà o tinc que segar el forment. Sempre se segava primer la civà, que el forment s'adelantava més. Pues hi venia la gent a segar, però se feia en harmonia, anaven en quadrella, anaven en harmonia. No era demasiado pesat, la sega no era demasiado pesat. Entre altres coses perquè venien acostumbrant de tota la vida. Tota la vida s'ha fet així, a segar a mà, en una corbella. Entonces, arribaven a l'hora d'això, se lligava tota la mies, que diuen, entonces la mies, tota la palla i el forment, i arribava a fer la garbera en l'era. I quan ja ho tenies agarberat, ja ho havies arrimat tota la collita, doncs a batre. I a batre era més alegre, perquè t'alçaves escuret a les 5 o les 6 del matí, que entonces se madrugava, a estendre la parva, que era desfer la garbera, anar desfent la garbera i anar repartint una quantitat de garbes, de civà o de forment, i entonces desmarañar-la. Pillaves la forra, desmarañaves tota, després tallaves els vencills i escampaves les garbes. I pillaves el roló i una mula, o un cavall o un animal, i a passar el roló. I en cosa d'una hora o per ahir s'espolsava la civà. Hi ha una volta que veies que la civà la giraven la parva, aquesta parva que diuen, la parva de l'era, la giraven en una forca, la famosa forca que tenim aquí. Entonces, quan ja estava això espolsat, entonces retiraves l'animal i a fer càrregues, diuen fer càrregues, a fer muntons de palla. I en dos canyes, pues, a sacar la palla de l'era i llevar-la a una orella de l'era, perquè per l'esprar, entonces havia que fer la palla. I arreplegaves tota la civa, la muntonaves per aventar-la al vent. No hi havia altra cosa més que aventar al vent. Si no feia vent, tenies que deixar el muntó de la civa per l'endemà. I entonces havia que separar això perquè havia que estendre la palla per fer la palla per tirar al paller. I això havia que fer-ho tots els dies. Entonces tenies altra volta la palla i per l'esprar a passar no el rulo, sinó la pedra de batre, que diuen, que era una pedra que tenia cantos, tenia unes estries de 10 centímetres de profunditat. I quan ja se veia que la palla estava manejable, que estava curta i això, entonces a fer muntons altra volta i llevar-les al peu del paller. Entonces em pujava un home o dos dalt del paller i un altre home o dos en terra tirant forques, tirant forcades de palla al paller i emparellar la palla. El més elegant era batre, passar el rulo i passar la pedra. Per què? Perquè entonces t'agraves a cantar. A cantar. I quan tenies un trill, que és el trill que jugava a la pedra, a fer la palla xiquica, doncs millor si tenies manyacos, pujaves un manyaco o dos dalt del trill. I anava el manyaco cantant i l'abuelo millor també. I era, la batua era alegre, ha sigut, no te cansaves de batre. Era més pesat quan venia la màquina, quan ja desaparegui això i vingueren les màquines, doncs era més descansat, el que fa és que era més potingosa, perquè t'obligava. La màquina és una cosa que te lleva.
Entonces había que estar, no, bien, no venien ben preparats con totes les coses. Al principi sempre falten detalls i falten acoplaments en les, la maquinària i en les condicions. Entonces, per un puesto teixia el gra i havia que sacar-lo en sacs, carregar-lo en el carretill i llevar-lo i anar posant sacs allí. Per l'altre puesto havia que sacar la palla, perquè la palla la tirava a la màquina i feia un muntó de palla que tenia que aprofitar. I pel costat, mentira, per baix de l'aixia de la palla, així el pallús. I havia que estar una persona sacant el pallús. I aquestes persones que estaven sacant la palla i el pallús, pues tragaven tot el que Déu volia i més de polvo. I acabaven fets un asco, tots. Tots, acabaven tots fets un asco, perquè era la màquina que feia córrer molt. Quan descansaren les persones del camp de tragar polvo, quan vingué la cosechadora, vingueren les cosechadores i ja entrava un home i la cosechadora al bancal, te segava el bancal, te sacava el gra a carregador i allò ara ja la glòria, dirien, ja no hi havia res que fer. En molts casos, en la majoria dels casos, pues, de la màquina anava un camió i el camió anava o bé a la casa o bé al Servici Nacional del Forment. I anava, descarregava allí i allí estava. I si no, també estiguen els que eren socis de Copelche, de la cooperativa del Camp d'Elx, que muntava uns silos i anaven directament a la bàscula de la cooperativa i de la bàscula de la cooperativa anava el camió al silo i abocava en la descàrrega del silo. Això ja fon que és el més còmode que vam lograr. En tot aquest temps pues, se va avançar bastant. Sí, els cosechadores ha sigut el més. Hasta que a última hora, que s'han quedat els cosechadores en el rastro, perquè ara ja pràcticament ja no se sembra molt poquet, perquè el forment ja no és rentable, traga molt, el forment i la ciutat traga molta aigua, entonces ja no te resulta rentable el sembrar els cereals. Thank you.